A partir de l'1 de juny, l'Ajuntament de Can de Bànol torna a regular l'accés al torrent de la Cabana. Les restriccions d'aquesta temporada d'estiu varien en funció les de l'any passat. Els visitants hauran de pagar una entrada de 5 euros i els que pernoctin al municipi tindran una rebaixa en el preu. L'única excepció seran les persones empadronades al municipi, que sí que podran accedir-hi gratuïtament. Un altre dels canvis serà l'aforament. Segurament teníem pensat en un bon principi que l'aforament fos de 300 persones. Segurament serà de 400, perquè veiem que s'està suavitzant totes les mesures restrictives i cada vegada sembla que les dades de la Covid doncs ens donen uns números més satisfactoris de cara al futur. Per tant, segurament seran 400 persones. Una de les novetats més destacades és l'aparcament. Després de les negociacions amb la propietat d'un terreny proper, finalment s'habilitarà l'espai per encabir-hi 85 places per a vehicles, que també hauran de pagar 5 euros per estacionar-hi. Es farà pagar 5 euros per entrada i persona, i el que sí que hem habilitat també és un pàrquing que hi ha al costat del camí d'anar cap al torrent, que hi cabran uns 85 cotxes aproximadament, i farem pagar 5 euros per vehicle i estacionament. Ho vam estar parlant, ho vam estar dialogant i finalment doncs serà aquest pàrquing que ja l'ha cedit per poder el reconvertir en un aparcament de cotxes, perquè la veritat és que com que puja tanta gent, doncs el problema dels cotxes el tenim. Amb aquestes mesures, el consistori espera revertir les pèrdues econòmiques que va patir l'any passat amb la gestió del servei. No podem permetre'ns el luxe un altre cop de perdre, com vam perdre l'any passat, 80.000 euros, i aquest any, doncs, almenys que hi hagi una mica de retorn. L'objectiu principal és tornar a externalitzar el servei la temporada que ve. L'opció de l'Ajuntament és externalitzar-ho, perquè l'Ajuntament no disposa d'una infraestructura tan gran com per poder fer una gestió. Les mesures actuals d'accés al torrent romandran vigents fins al 30 de setembre.